Pues mira, mi primera vez fue, parece que a los 9 años, cuando me dijo mi padre que que si me quería ir al río con él, y yo le dije que sí, y me dijo, pues toma un gancho y te vas ahí al saque y te quedas mirando y así aprendes. Y después en la cascada, y en el final ya, pues me dijo, ¿y te quieres subir? Y yo, pues por miedo le dije que no. Y bueno, este año se intentará otra vez. El primer año que se hizo no estaba y me caí y me hice una brecha. Y luego ya los posteriores años con palos y con eso y luego ya con el gancho. Da un poco de miedo porque si no tenía mucha fuerza el tronco se te echaba encima y te podía tirar. Ahora veremos a ver si los troncos flotan como queremos y si van llanos y flotan bien pues nos subiremos encima y si no a ver qué hacemos. Pues yo llevaré unos 6 años ya haciendo esto. Pues una vez ya has sabido cómo era el agua y todo, pues ya pierdes el miedo. Era una vida muy dura y pasaban mucho tiempo lejos de la familia, no sabían nadar y tenían problemas y a veces morían. Y luego encima te pagaban una miseria. Esto es generación tras generación, se traspasa esto. Este río de Antella es muy bueno para bajar los troncos. Pues Maeraes era el sistema antic de transportar els troncs quan no hi havia els mitjans tècnics d'avui dia, que s'havia de fer a través de la corrent de l'aigua dels rius. Aquest ofici ha desaparegut pràcticament a tot el món i ara, des de fa uns anys, doncs, hi ha una sèrie d'associacions a diferents rius, bàsicament a Europa, que estem intentant recuperar aquesta tradició. Hem creat una associació internacional. En aquest moment hi ha 40 associacions de 40 rius diferents de tota Europa i estem recuperant l'ofici, ja sigui baixant aquestes maeraes de fusta solta pels rius, ja sigui baixant amb rais o armadies, amb altres rius, i cada any ens trobem en un riu diferent, compartim informació, compartim fotografies, experiències i estem intentant doncs, treballar junts
perquè aquesta antiga tradició sigui coneguda, ja que és una tradició que curiosament té moltes coses en comú als diferents rius d'Europa. Han vingut a fer avui aquí al riu Xúquer doncs, a recuperar aquesta antiga tradició, que la gent del territori se senti implicada i vulguin doncs, crear també una associació i continuar amb aquesta recuperació de l'antic ofici. Bueno, jo represento una mica els reiers de la Noguera Pallaresa, que és a la província de Lleida, i pues, som una associació que fa molts anys vam començar a baixar l'aigua pel riu, les troncs pel riu, però nosaltres ho fem amb un sistema diferent, sinó que baixem amb balses lligades amb llucs del mateix riu, o sigui, muntem la fusta tota amb material del bosc. No hi ha una corda, no hi ha un alambre, no hi ha res, tot és fusta. Cada sistema de transport de fusta està adaptat al tipus de fusta i està adaptat al riu. Per tant, venir aquí a baixar amb rais grossos potser seria un error, perquè si aquí la fusta es baixava solta era per alguna cosa, perquè ancestralment s'havia fet així.